Hola, ioguis. Espero que estigueu bé. Tenim un temps extraordinari per poder estar amb nosaltres mateixos. Si es tracta en aquests moments d'estar aïllats, tenim allò que durant molt de temps potser no hem pogut tenir per la pressa. Utilitzeu aquest temps per no només practicar, sinó estudiar, comprendre, feu servir els textos, els llibres que teniu. Hi ha moltes paraules que tenen molt de contingut a darrere. Teniu no només la luz sobre el ioga, no només el llibre del pranayama, sinó tots aquests altres llibres que alguns són més densos, com Patanjali, altres que són una delícia, com la Bhagavad Gita, com els Upanishads. Teniu el llibre que Pisano ens va deixar, que és d'una gran riquesa, i si teniu algun dubte amb algun altre text que voleu conèixer, m'ho podeu preguntar. Però jo crec que amb tots aquests tenim tela. Te podem dir també el Hatha Yoga Pradipika, per exemple. Són llibres, també com el Corazón de los Yoga Sutras, que ens aporten moltíssim. I el joc és sempre el mateix, passar a la consciència. Què millor que les estones de silenci, que les estones de meditació. Jo he gravat aquesta petita sèrie de postures, en farem més, per més debutants, per més avançats, però utilitzeu també el temps per meditar. Gravarem una savasana llarga i per tenir aquest espai de silenci en el teu cor. Gràcies a tots.